Gautier és un artesà que es dedica a la restauració i construcció d'instruments de corda fregada que requereix d'uns coneixements tècnics molt alts i al mateix temps una sensibilitat artística per portar a terme aquest ofici. ¿Un luthier pensado como artesano o pensado como artista? Yo creo que un luthier es un artesano en su mayor grado de expresión. La idea de artista es una idea que nos viene, que es tardía, es una idea moderna en cierto modo, que nos viene del siglo XVIII, ¿no? Cuando el artista quiso desmarcarse y ha tocado por un supuesto sentimiento, ¿no?, de genialidad, quiso desmarcarse del artesano porque le parecía un grado inferior. Por tanto, yo, como no creo inferior a un artesano, de un artista, creo eso que un Amati, un Stradivari, Guarneri, eran artesanos en su más alto grado de conocimiento, ¿no? Els músics i els violoncel·listes en general crec que coneixem poc o que s'hauria de mostrar més el procés de creació d'un instrument, perquè ens estalviaríem moltes explicacions sobre com s'ha de tocar. Si entenem bé les funcions i per què aquesta fusta és d'aquesta qualitat o d'aquesta forma, ens ajudaria a treure el màxim so possible. Thank you.
A l'hora de construir un cel, segurament la part més creativa hauria de ser el model, no? A l'hora de dissenyar el model. El que passa és veritat que com que els lutiers actuals ens dediquem més a fer còpies i ens inspirem en instruments antics, aquesta part doncs ha quedat una mica diluïda. I llavors la creativitat l'intentes expressar doncs més potser amb detalls del procés constructiu. Violonchelo como instrumento, importantísimo, encarna la manera de decir romántica y la conciencia moderna, ¿no? Es una voz que se asemeja a nuestra expresión de la conciencia, la intimidad, la calidez, la rotundidad. Es lírico y a la vez trágico, es épico y a la vez melancólico, ¿no? Como somos los seres humanos. L'aspecte en què el lutier té menys control és el so. Tot el procés constructiu, tota l'elaboració i construcció de l'instrument es basa en unes tècniques que aplica rigorosament i que té molta seguretat de com les porta, però el resultat final, que és com sonarà, sempre acaba sent una mica misteriós. Per fer música, les qualitats d'un instrument estan totalment relacionades amb el resultat final. I el talent d'un músic doncs, es pot anar més enllà amb un instrument excel·lent que un instrument mitjà. Thank you.
construir un instrument, jo personalment intento pensar en el músic, no? I intentar buscar una eina que l'ajudi a poder desenvolupar la seva feina com a professional o com a estudiant de música. Jo puc tindre les meves manies o les meves preferències creatives o artístiques, però sempre intentes buscar una cosa que agradi al músic, ja sigui a nivell funcional i a nivell estètic. Los instrumentos de cuerda, de arco, mejor dicho, no pueden evolucionar y en este sentido, claro, se puede considerar que están viviendo desde hace mucho tiempo su madurez, ¿no? Quizás sean los elementos que más perfección atesoran, ¿no?, en su concepción formal, por encima de otros instrumentos, ¿no?, de generación, digamos, natural de sonido, dejando aparte todos los instrumentos electrónicos o así, pero yo creo que son, como se dice así coloquialmente, son los reyes, ¿eh?, de todo el instrumental. La figura de luthier té la característica que és una feina amagada. O sigui, no surt el luthier a l'escenari quan hi ha un concert. Surt el resultat de la seva feina i el músic. Però realment no és coneguda per al gran públic. I per això potser això porta a que no sigui prou reconegut.
El sentido de la música es, aunque parezca una redundancia, es el de armonizar, ¿no? Armonizar los actos humanos, las ideas, y también la de generar un lenguaje paralelo, ¿no? A lo que es nuestra construcción oral, nuestra forma de expresar el conocimiento. Yes.